Des del grup parlamentari Compromís, com no pot ser d'altra manera, anem a donar-li suport a la proposta de creació d'esta comissió amb l'objectiu d'erradicar la violència masclista al nostre territori. Perquè masclista és l'adjectiu que es mereix i és fruit d'un patriarcat que venim arrossegant any rere any, generació rere generació. I vull aprofitar aquests 4 minuts per a parlar de la violència contra les dones i no amagar-ho en violència contra els homes. Però si ve qualsevol proposta que vingui a aquest Parlament i que tinga com a finalitat lluitar contra un dels actes més repugnants que es viuen en la nostra societat és ben rebuda, no puc deixar de lamentar que encara avui en dia, a les alçades que estem, encara hem d'estar parlant de com fer front a una de les grans vulneracions dels drets humans, més terribles com és la violència contra les dones, quan en teoria, teòricament, aquesta igualtat i protecció legal la tenim garantida. Senyories, cal replantejar-se les polítiques que s'han desenvolupat en els últims anys i per això cal aquesta comissió. Sobretot pel que han suposat les retallades. Unes retallades en aquesta matèria, com en altres qüestions, han generat més patiments i més dificultats a les dones víctimes d'aquest delicte. Com també la desídia a l'hora de complir la llei integral contra la violència sobre la dona. Sobretot pel que fa a les escasses campanyes d'educació i de sensibilització, insuficients plans de formació del professorat, tant en la formació inicial com en la permanent, en la formació educativa del menor, així com en la detecció precoç dels casos de violència en adolescents, que és vital per a previndre i tallar de socarrel possibles danys a majors. A tot això, cal sumar la falta de diligència en el passat, a l'hora de complir la llei i elaborar els preceptius informes anuals sobre les actuacions en matèria de violència de gènere, per saber exactament quins són els recursos humans i econòmics amb els que es compta, el número de denúncies, la readaptació dels agressors, que ens marca la llei en el seu article 35 i que sabem que ara se va a presentar. I això que les dades que tenim damunt de la taula esborronen. Només el 52% de les dones que han patit violència física, violència sexual o por de la seva parella o exparella han acudit a un servei mèdic, legal o social per sol·licitar ajuda. Només el 52%. És terrible. Poc més de la meitat de les dones que han patit maltracte fan alguna cosa per acabar en aquesta situació. És trist. De la resta de les dones víctimes de violència de gènere que diuen no haver acudit a cap servei, si no ho fan és perquè confessen no concedir suficient importància a la violència que pateixen o per vergonya, o el que és pitjor, la por. La por. I encara pitjor, quasi el 65% d'aquestes dones afirma que els seus fills també han patit aquesta violència. És per a fer-nos-ho mirar. Una situació crítica que encara ho és més quan s'observa el descens de les denúncies. I això amaga una realitat ben distinta i dramàtica, que és la dependència econòmica d'eixes dones en la destrucció dels serveis públics durant la crisi. Quan una dona es decideix a denunciar, necessita un sustent econòmic per subsistir al costat dels seus fills. Si una dona maltractada no té una eixida que li permeta la independència econòmica, mai, mai podrà eixir d'aquest forat negre. Tampoc ajuda que de les 40 oficines d'atenció a les víctimes del delicte només en queden 16. O ara el fet que perillen les competències de violència de gènere als jutjats mixtes perquè només puguen conèixer els jutjats exclusius de violència. Senyories, estem veient com el gran percentatge de dones mortes no ha denunciat en cap moment. Llevant oficines d'atenció a les víctimes, allunyant la justícia de les dones, estem posant entre bancs que les dones puguen buscar ajuda. En fi, com no pot ser d'una altra manera, estem al costat de la seva proposta, no tenim cap dubte que en aquest assumpte o s'està al costat de les víctimes o s'està al costat dels agressors. Terme mig, no hi ha. Moltíssimes gràcies.